Catalans, catalanes, Tribunal Constitucional de la punyeta. Encara no hi ha sentència sobre l'Estatut. Que no passa res, eh? Que som conscients que ho hem demanat d'avui per demà i ja se sap que la pressa és mala, consellera. Com la capdavila. Xist! Això només és un avís. Però si us pateu l'Estatut, no descartem muntar un pollo més guapo. Gràcies! Quina compenetració tan espectacular! Per favor! Catalunya s'enfronta a una situació difícil. La sentència de l'Estatut, la crisi econòmica, la poca implantació del cotxe elèctric... Passa, jo també volia colar alguna cosa. Per això, ha arribat el moment que els catalans ens unim i apostem, junts i sense vacilar, per aquest govern. La independència. Convergència. La cuina en guac. Però no havien quedat... A veure, però és que no us poseu d'acord, tu. És que sembleu el Constitucional, tu. I tu ets tonto. Això no m'ho dius al carrer. Ara t'ho dic al carrer, vine aquí. Vine aquí, ara mateix, que ja vinc al carrer. Teneu, home. Però quin coi d'unitat és aquesta? No, però si nosaltres estem d'acord en tot, però el guió posa que ens hem de barallar. Sou vosaltres els que voleu exagerar les diferències, Soler. Nosaltres coincidim, bàsicament... Que s'ha de renovar el Tribunal Constitucional, no? És l'única solució. Sí, doncs digue-li a en Zapatero. Sí, no servirà per res. Millor reciclar-los. Però, a veure, si ara que no hi ha sentència no es posen d'acord, què faran quan arribi l'Estatut tot retallat? Això li hauries de preguntar amb ell. Amb ell, aquí? A l'Estatut. Se't va l'Estatut! I estic ple de normes i articles, com el 121, que diu: correspon a la Generalitat la competència exclusiva en normes de comerç i fires. Ah, aquí és mono. Sí, bueno, jo estic molt encantat de conèixer-te, però t'imaginava més... Gros, llarg, radical. Sembles del Tribunal Constitucional, tu. Jo sóc un bon noi. No vull la independència. Només vull un millor encaix de Catalunya en l'Estat espanyol. Ho veus, Toni? Jo li trobo alguns efectes, però és el que tenim. Tu et queixes de tot. Sí, doncs mira que tu... Calla, tu, home. Tu sí que et queixes de tot. Vine amb mi. Segueix-ho parant de barallar-se, tu. Quina tralla, tio. Porto 4 anys tocant-me els collons al Tribunal Constitucional. Estic fart, tio, sense saber què serà de mi. Ei, tens tabac? Però tabac, però seguir-ho per fumar. Ah! I què és allò? Ui, tinc ganes de fumar-me un piti! Jo no pensava, Bob. Suposo que has estat molt estressant, no? Amb tant de temps... Deixa. Amb tant de temps sense saber si t'emputen o no t'emputen. Ah, és molt xungo, tio. Com el corredor de la mort. Ja. Ei, si vols saber el que va passar al Tribunal Constitucional, mira el següent gag. I al·lucinaràs de la meva actuació! Segur que sí.